Avui amb el Josep decidim fer el Pedra, però fem una ruta una mica inusual. Passarem pel Cabirol, el Gat, arribarem al Calderer i farem el Pollegó Superior. Després baixarem pel Verdet. Una bona circular. Bueno, estem pujant cap a la punta de Cabirols. Ara la boira sembla que se'ns obre una mica, aviam si estem de sort. Allà davant hi tenim la punta de Cabirols, el primer ràpel i el Gat, que quasi bé no es veu. El segon ràpel i cap a dalt el Calderer, que quasi bé no es veu. Aviam si se'ns obre i estem de sort. Aquí tenim el Pollegó Inferior, molt guapo, quasi bé no es veu, però està guapíssim. Ara som al Picavirols. Aquí comença el primer ràpel. Per aquí, aquí pots venir com faig jo, veus? Hi ha una replegada per aquí, vale? Sí. Per aquí. Bueno, ara estic aquí a la bretxa entre el Gat i el Cabirol. He fet el primer ràpel d'uns 30 metres i ara baixarà la Lourdes. Llavors, un cop aquí hem d'agafar i ara pujar per aquí, aquest pas d'aquí, que és un tercer, i anar a buscar l'altre ràpel aquí del Gat. Tal com vas cap a la teva dreta, va, vinga. Tal com vas cap a la teva dreta, ja vas bé, recte avall, va. Ara som al ràpel del Gat, a punt de començar-lo. Bueno, ara aquí tenim el ràpel del Gat,
aquí he baixat, he deixat la corda passada i ara baixa la Lourdes. Ara comença a baixar la Lourdes allà dalt. Bueno, som a dalt al calderer, hem fet tota la cresta de cabirols al calderer. Ara ens anirem cap al puig. I baixarem per les grimpades, pel coll del Verdet. Acabar-ho de rematar. Ja em deixes tot un mosset. Allà darrere hi tenim el pollegó superior, que ara aviam si marxa una mica la boira i es veu. I aquí arriba la cresta que hem pujat i cap baix on hi ha les boires i el refugi Gresolet allà baix al fons, el que es deixa veure allà davant la carretera que va cap al Collell, així clarany cap al Collell. Podeu veure, doncs allà davant es veu una mica el pollegó superior. El lloc superior, com és normal, la Lourdes té gana, ja ho sabeu que ell ha de menjar, i jo com és normal no en tinc.